Hola, un dia més. Benvinguts i benvingudes en aquest espai d'entrevistes a la Por com a camí, en la que ens dediquem a xerrar, a conversar i aprendre sobre el món emocional amb diferents professionals que ens expliquen sobre les seves experiències i la seva vida i com ho han viscut. Avui tenim la sort de tenir amb nosaltres en Manel Elias. En Manel Elias és periodista. Des del 2001 treballa a Televisió de Catalunya i allà va presentar inicialment l'Infocar, després va ser cap del programa La nit al dia i després un bon dia, el 2014, decideix agafar la corresponsalia de Moscou, de Rússia, que no existia i ha existit a partir que ell va començar-la. I des d'ençà fins ara, el 2021, fins ara fa molt poquet, ha estat allà portant la corresponsalia i acaba ara just de publicar un llibre molt interessant que es diu Rússia, l'escenari més gran del món. Benvingut, Manel. Gràcies per estar aquí amb nosaltres avui. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I mira, Manel, jo és que pensava, perquè t'he anat seguint i he llegit entrevistes teves i t'he escoltat i t'he anat seguint, evidentment, durant tots aquests anys que has estat a Moscou i clar, penses, ostres, ja has explicat moltíssimes coses a nivell professional i en el llibre també, però en el llibre ja comences a obrir-te una mica més i a explicar experiències més des de la vessant més personal i més humana. I a mi em venia de gust avui, si et sembla bé, parlar una mica més amb tu sobre aquesta vessant més humana, no? Perquè, bé, el primer que em sorprèn és que una persona gairebé de la nit al dia, i va ser ben bé així, crec, decideix anar-se'n a Moscou. I volia preguntar-te què és el que t'impulsa realment prendre aquesta decisió. Sí, és realment així, de la nit al dia. Jo feia temps que volia un canvi de vida, en el sentit que portava dintre allò de passar uns anys de la meva vida en un altre país, que no fossin aquí, no? I com que mirant els estalvis que tenia vaig veure que si em demanava un permís a la feina, que ja ho havia fet una vegada, per anar a tenir aquesta experiència de viure a un altre lloc sense treballar, perquè en principi ho volia fer sense treballar, que no seria realment una experiència intensa perquè podria estar-hi poc temps. Tenia molt pocs diners estalviats i, per tant, no era viable. De manera que tenim la sort a la redacció d'informatius de tenir aquesta categoria professional que és tan bonica, que és la de corresponsal, i vaig pensar que la manera de poder viure intensament en un altre lloc era fent de corresponsal. Aleshores, dels llocs que hi havia en aquell moment, això era el 2013-2014, quan li estava donant voltes, vaig pensar que el més factible seria Londres, perquè l'idioma més o menys el controlava bé, l'anglès, i era una ciutat que em semblava interessant. Aleshores vaig pensar a Londres. El que passa que mentre no arribava a la plaça de Londres, i no arribava, perquè no hi havia la vacant, va sortir aquest anunci que vam rebre un correu tots els treballadors, que obrien per primera vegada una oficina a Moscou per fer tant TV3 com Catalunya Ràdio. Aleshores, la meva primera reacció, com que no m'havia ni passat pel cap anar a viure a Rússia ni que pogués treballar-hi, va ser dir, no, jo m'espero a Londres, que és el que volia fer. Però després, de seguida vol dir l'endemà mateix, ja em vaig llevar molt convençut que hi volia anar. No sé què va passar aquella nit, però el cert és això, és que ja em vaig llevar amb moltes ganes d'intentar aquesta aventura cap a Rússia. Vaig presentar convocatòria i després van fer entrevistes i tal, i em van escollir finalment, i estic molt agraït perquè realment m'ha semblat un lloc interessantíssim després per fer periodisme i per viure. Ho crec, i em sembla molt interessant aquesta part que tu comentes d'entrada, vaig veure l'anunci, això ens passa a vegades, no? Veus un anunci d'una feina, i dius, d'entrada, racionalment, potser dius, ui, ni de conya, això no pot ser per mi, no? Però tu expliques que aquella nit et vas despertar i vas dir, ui, em sento allà o m'hi veig allà, no? I això em portava a mi a pensar i a connectar amb com a vegades les decisions
venen, no són moltes vegades racionals, sinó que hi ha una part emocional importantíssima i com d'alguna forma tu vas escoltar aquest impuls, tu vas escoltar aquesta motivació, sigués en somnis o no, i vas dir, m'hi he de llançar, hi he d'anar, no sé per què, però hi he d'anar, no? Hi havia alguna cosa que emocionalment segurament et movia a anar-hi. I això em sembla que és un pas ja interessantíssim per comentar de la teva carrera. Sí, segurament les coses que no tenim planificades, perquè això no entrava dintre els plans, d'entrada ens espanten. Era com un anunci que no estava previst. Com que no estava previst, fa por. És després que et pares a pensar, suposo, més a poc, i comences a veure per què no, i el comences a planificar. I del moment que el planifiques, el meu cap fa un clic, això em passa amb moltes coses, que quan ja em començo a direccionar cap allà, després ja hi vaig molt fort. Després ja no és només una mica o a veure, sinó ja molt fort. És o no o sí. Que interessant. Sí, quan no existia era que no, i a la que va existir la possibilitat, després ja era que sí molt intensivament. I això em passa amb moltes coses a la vida. És a dir, que d'entrada t'hi llences, però després també, no? Ens pot venir cadascú pot fer una mica el seu procés, però també pot venir aquest moment de basarda o de por, de dir, ostres, on m'he ficat jo ara? O sigui, l'impuls m'ha portat fins aquí, sento que sí, sento que vull anar cap aquí, i hi vaig, però això m'espanta, no?, d'entrada. I com és d'important això que expliques, Manel, de poder anar fent passos, perquè en aquest anar fent passos cap a l'objectiu que vull, d'alguna forma puc anar superant això que m'espanta tant i que d'entrada pot ser tan i tan gros. De fet, et volia preguntar per això, perquè tu en aquests anys que has estat a Rússia has viscut conflicte, has viscut situacions molt dures, has viscut guerra, i per tant volia preguntar-te per això, no? Com ho has fet per entomar circumstàncies que a vegades et podien remoure emocionalment, no? Sí, realment, clar, jo, perquè entengueu bé el context, jo aquí feia temes d'ensenyament just abans de marxar cap a Rússia, no? És a dir, que el meu hàbitat natural quan jo treballava aquí eren escoles i instituts. Jo feia reportatges sobre ensenyament i educació per als informatius de TV3. Aleshores, quan jo arribo a Rússia, la primera cobertura que faig, perquè la meva acreditació no estava a punt per treballar a Rússia, la burocràcia treballa a la seva manera i no em tenien els papers a punt i no podia treballar a Rússia. Ja havia arribat, però no podia fer de periodista allà. Aleshores, a Ucraïna hi ha un rebrot del conflicte armat que hi ha a l'est i a Ucraïna sí que podia treballar. Aleshores me n'hi vaig i aquesta és la meva primera cobertura. És a dir, només arribar, el primer que faig després d'aquí, com deia, de fer temes d'educació és una guerra. I una guerra en calent, és a dir, una guerra on hi ha bombardejos i que m'agafen molt a prop. I allà hi estic bastants dies i quan torno a Moscou, que encara no puc treballar, me'n recordo que, si no m'equivoco, era un divendres i vaig pensar, ostres, he viscut moltes coses, això havia sigut molt, molt, molt intens, molt potent. Havia vist coses que no m'imaginava en ma vida que veuria, realment com si estigués vivint una pel·lícula. I estava a Moscou el primer dia així que tenia una mica lliure i me'n vaig anar a fer unes cerveses, jo sol, una cerveseta o una copa, jo sol en un bar no gaire lluny de casa i que estava a prop del Kremlin, no? Per relaxar-me, per començar a fer una vida nova, deixar enrere això que havia passat, vaig pensar, oblidem-ho. I just quan estic allà, en aquesta primera cervesa de relax, començo a tenir vibracions al mòbil, entraven urgents i hi havia la notícia que molt a prop d'on estava jo i molt a prop del Kremlin havien matat a un opositor rus, a Boris Nemtsov. No se sabia encara detalls ni res, però algú l'havia disparat per l'esquena i havia quedat mort. No? Aleshores, aquí és quan començo a pensar on m'he fotut. És a dir, venia de fer temes d'ensenyament, em toca una guerra i quan arribo dic, ara em relaxo i maten un opositor molt a prop d'on estava. No? Realment tot això em superava. No? Després, amb el temps, han estat 7 anys i hi ha hagut moltes altres notícies molt més positives, més relaxades, etc. No? Però l'entrada,
perquè veieu el canvi és així de forta, no? Una guerra i un assassinat d'un opositor, una cosa que, per exemple, a Catalunya i a Espanya no estem acostumats des de fa molt temps, no? Que passin coses així. I com ho fas, Manel? En aquell moment d'entrada tu dius, bueno, vaig aquí a evadir-me una mica, a veure si desconnecto d'aquesta experiència tan brutal que acabo de veure i viure, però bé, la realitat és la que és, reps aquesta informació pel mòbil. Com tu fas per poder drenar, no, aquest impacte emocional o si ho fas conscientment o deixes passar o què és el que vas intentar fer? Jo tinc una tàctica en general a la vida que no sé fins a quin punt la puc controlar o no, però a mi em dóna la sensació que em funciona i que no sé si em sortirà per alguna altra banda algun dia, que jo noto que les notícies que a mi em sobrepassen de la meva vida personal, no cal estar en una guerra perquè em pots tenir notícies dures en el teu dia a dia, etc. Jo intento oblidar-ho tot, molt ràpid. O sigui, ho vaig aparcant. I fins i tot quan el record es presenta, perquè es presenten en moments determinats, l'expulso. Ni en parlo gaire, ni l'explico, ni vull anar pensant què vaig fer. Això té una part negativa, que és que oblido moltes coses que potser no hauria d'oblidar perquè em poden fer falta fins i tot per la feina, no? Les puc necessitar recordar i tal, però ho oblido tot. Ho oblido tot. Ho oblido fins a un extrem que de vegades coses que ja veig quan les tornen a passar anys després per la tele o que algú m'explica i que he viscut jo, és com si m'expliquessin que li ha passat a algú altre. I aquest és el meu mecanisme de defensa, que no sé si és bo o no, no sé fins a quin punt el puc controlar. Potser és perquè són coses que li passa a altra gent al voltant meu molt forta, però no a mi directament. No sé com ho faig, però la veritat és que ho oblido. Ho oblido tan aviat com puc. Sí, el que em fa pensar el que tu comentes és que és veritat que si quan patim una circumstància, en aquest cas negativa, no, li comencem a donar voltes i voltes i d'alguna forma no ens ajudem tampoc a través del pensament, doncs podem arribar a magnificar-ho i podem arribar a fer-nos emocionalment més mal. Llavors, sense enganyar-nos que allò no ha passat, sinó acollint allò que sí que ha passat i que sí que he viscut, el poder a vegades posar una distància, el poder mirar-m'ho des de lluny, el poder a vegades relativitzar o fins i tot repensar-ho des de la calma pot ajudar-me a viure-ho emocionalment millor. Interpreto que cap a on tu vas una mica és això, no? És a dir, d'alguna forma, no banyar-me en aquesta vivència desagradable i fer-la més grossa, sinó intentar viure-la potser més des de la distància i prenent aquesta distància, en aquest cas mental, mirar-me-la des de més lluny fins a tot, puc analitzar-la diferent, puc viure-la diferent. I això què fa? Doncs que fa que emocionalment no estigui pres, no sigui pres d'aquella vivència. O sigui que, pel que tu has dit, t'ha ajudat moltíssim i això està molt bé. Sí, perquè fins i tot, clar, una cosa com una guerra, no? En general ens crida molt l'atenció. I jo intento no recrear-m'hi, per exemple, ni explicar-la gaire ni res, no? I la gent vol saber detalls, et pregunten moltes coses, no, al teu voltant. I jo intento no donar-ne ni res perquè no m'agrada, diguem-ne, com recrear-n'hi, perquè a més té una part atractiva fins i tot, perquè és el desconeixement, és una cosa que no vivim, que se'n parla molt, que està mitificada en algunes coses fins i tot, no? Com el periodista heroic, aquest tipus de coses. I després hi ha un altre element també que mentalment crec que pot ser també un mecanisme de defensa, però crec que m'ajuda, que és que jo sé que jo tinc molt poca força, és a dir, que la meva feina és explicar el que passa. I què és l'únic que puc fer per ajudar? Explicar el que passa per conscienciar al món, a la gent o a qui ho pugui veure que això està passant i que si hi ha una mica de pressió intentar aturar-ho, no? Perquè qualsevol d'aquestes persones que et trobes en un conflicte té uns problemes tan grans que si tu creus que la teva feina és intentar resoldre'ls o ajudar, no en sortiries mai de la primera persona que entrevistessis, no? Però això sempre m'agrada dir que també ens passa a la nostra vida diària on vivim, al nostre voltant, no? Segur que tots al nostre barri tenim gent amb grans problemes que si ens penséssim i que tant de bo entre tots poguéssim ajudar, no? Però que si tu et volguessis dedicar a resoldre-ho ara i aquí, que és com em trobo jo les persones que entrevisto en un conflicte molt fort
i que perdré de vista per sempre més, no ho tornaré a veure mai més. Això a vegades em persegueix també, no? Algú t'explica una cosa molt forta i jo li dic gràcies i ja està. I aquí s'ha quedat, no? Aleshores, saber valorar on puc arribar jo. La meva feina en aquests contextos és només explicar el que els hi passa. No puc intentar anar més enllà perquè no sortiria, no? I això una mica, de vegades em sembla, no sé si són trampes que em fa jo mateix per quedar moralment més tranquil, no? Això és com voler reciclar ho podem fer, voler canviar jo sol el canvi climàtic, aturar-lo jo sol no puc, no? I amb una guerra em passa una mica això. Tinc gent en concret al costat, però és tan grossa la cosa que jo no hi puc fer res. Sí, I això em supera. Sí, jo això moltes vegades ho comento, que depèn d'on posem nosaltres el focus, ens podem veure aclaparats i agafar doncs, nivells d'angoixa i ansietat molt grans. És a dir, si realment en una situació que m'agradaria resoldre, podria ser el canvi climàtic, qualsevol altra circumstància que sigui molt grossa, no? Jo poso el focus en allò que no puc canviar, realment, emocionalment ho viuré més malament. És a dir, pot ser que m'enfoqui cap a l'angoixa, la preocupació, l'ansietat. Mentre que si jo poso el focus en allò que sí que puc canviar i jo soc conscient d'allà on puc aportar i a partir de ser conscient d'on puc aportar, doncs saber què puc transformar, què puc millorar, què puc canviar, aquí sí que estic construint, aquí sí que m'estic convidant, no?, a viure des de la satisfacció, des d'allò que realment em motiva i fins i tot des de la il·lusió, des de l'esperança, no? Que sempre qualsevol circumstància, per molt dura que sigui, per molt dura, i això a vegades es fa difícil de dir, però és així, sempre té o pot arribar a tenir la seva vessant positiva, no? Jo amb això, escoltant-te, Manel, i seguint-te, hi ha una frase relacionada amb les vivències emocionals que tu has tingut a Rússia que m'ha interessat molt i que m'ha agradat molt alhora. I és això que comentes tu de, bueno, jo m'he enamorat de Rússia i m'he enamorat de Rússia, no? I m'agradaria saber, penso que és molt interessant i penso que bueno, seria curiós també d'escoltar i de saber com aquest vincle afectiu, no? I el fet de que t'hagis enamorat de Rússia, a l'hora de Rússia, com t'ha ajudat, tu creus, a estar 7 anys de corresponsal? Perquè, clar, no tothom està tants anys de corresponsal. Crec que és molt de temps, no? I jo pensava, bueno, igual no, també aquesta xarxa social, no? Aquest vincle t'ha ajudat d'alguna forma. Sí, clar, jo vaig arribar a Rússia completament sol, no coneixia ningú, ningú. I en canvi, després he acabat formant-hi una família molt àmplia, no? Aleshores, suposo que l'estil de vida que jo portava al principi, els 2 primers anys, per exemple, que estava bastant sol, era una, després un cop tinc parella, ens casem, ella ja tenia un fill, n'hem tingut un altre a Moscou, tot això canvia, els ritmes de vida, la manera de... Aleshores, no sé què hagués passat si hagués estat tots aquests anys sol, com vaig arribar, és a dir, o amb altres connexions, amb amics, amigues, etc. O així, no? El que sí que sé que amb família jo m'hi he trobat molt bé, que m'ha anat molt bé per la meva vida personal, però també professional. És a dir, m'ha servit per les dues coses. Primer, per tenir una estabilitat i tal. Jo estic molt content amb el que m'ha passat a Rússia. De fet, tot i que professionalment considero que ha estat increïble, és a dir, que possiblement ja mai més tornaré a tenir una feina tan interessant com la que he fet aquest temps a Moscou. El meu gran regal d'aquesta etapa, que va començar com a etapa professional, ha estat personal. No només per l'experiència aquesta de treball, sinó per això, no? Per la família. Aleshores, en el meu cas, he estat tan bé amb la parella que he conegut allà, tan content, que evidentment això m'ha ajudat, no? M'ha fet molt més fort a superar qualsevol cosa, perquè estava realment, quan el cor i el cap van en la mateixa direcció, és a dir, m'estava passant una cosa incontrolable, que és un enamorament molt fort, etc, però que a més, si l'analitzo fredament, és que era tot el que volia. Perquè de vegades ens poden atraure coses que no ens convenen. Això ens passa a la vida. I hi ha aquesta dissociació entre el que tu voldries i el que et demana el cos, no?
Per exemple, jo què sé, anar a dormir molt tard fent copes quan hi has d'anar per llevar-te d'hora, no? En canvi, a mi tot el que m'estava passant m'estava enamorant molt de la Gènia, la meva parella, però és que el cap m'indicava que clarament era una bona cosa el que m'estava passant, no? I això, clar, això et dona una força imparable. O sigui, això és indestructible. Sí, no? En el teu cas, raó i emoció, d'alguna forma, anaven de la mà, no? Sí, Perquè és veritat el que comentes. A vegades podem viure doncs, emocions molt intenses, que ens aclaparin, que gairebé ens desbordin, i que degut a aquest desbordament, si no hi posem no? La part de raó, la part de calmar aquella emoció, doncs realment ens dirigim o prenguem decisions que potser no són les més positives o les més convenients o les més apropiades, i per tant el saber sospesar, el saber doncs d'alguna forma sospesar aquella emoció i adonar-nos del que pot ser més positiu per nosaltres doncs pot ser molt útil i per tant hi ha moltes estratègies per poder calmar aquestes emocions, per poder prendre les decisions apropiades, però en el teu cas ja anava tot molt fluid i a vegades també passa així, no? Que emoció i raó doncs ja d'alguna forma van de la mà. I m'interessava molt aquesta part que comentaves de com el fet de trobar una xarxa social a una persona la pot ajudar tant, no tan sols a nivell personal, sinó professional. De fet, ho sabem, és a dir, les persones que tenen una bona xarxa social, que tenen una xarxa social, no cal que sigui molt ampla, i evidentment no estic parlant de la xarxa social, sinó de la xarxa social estreta, de les relacions interpersonals que ens ajuden, que ens sostenen emocionalment, i com això pot ser quelcom que sigui un puntal personal, òbviament, però també professional, no? I en el teu cas penso que queda més que palès que això ha sigut així i més quan t'ho comentes, ostres, és un regal. Hi ha una frase superbonica relacionada amb això que m'acabes de comentar i relacionada amb la teva vivència emocional, a la que tu li fas diverses referències durant el llibre i en les entrevistes i dius: el meu fill em va treure les pors sent simplement un nen que em volia estimar. I sí, m'agradaria molt que ens expliquessis aquesta frase, no? De com sí. un nen t'ajuda a gestionar aquestes pors. Clar, jo suposo que qualsevol persona que ens estigui escoltant i que hagi conegut una parella que ja tenia un fill, sap que això et genera, t'obre una sèrie de preguntes, no? Des de si ho sabré fer bé, perquè, clar, és diferent planificar que tinguis un embaràs amb la teva companya, són 9 mesos, vas pensant, això i allò, o l'altre és que coneixes algú, t'enamores i aquella persona ja està allà. En el meu cas de 7 anys vol dir que ja té un caràcter una mica fet, que no l'hem fet entre els dos, perquè tu no l'has educat, tu no l'has criat, sinó que ja està fet, i que me'n recordo, la primera cita era la primera cita amb ell, vull dir, no? Quan ell ja s'incorporava a la nostra relació per primera vegada, me'n recordo que pensava, ara arribaré a un lloc on hi haurà aquest nen que, d'alguna manera, jo ja me'l considero meu, també, no? Aleshores, és com anar a conèixer un fill que ja ha crescut en un altre entorn, etc, però que no l'has conegut encara, serà la primera vegada. I em van començar a venir moltes preguntes, i la primera que tenia era, allà hi haurà la meva companya, i què faig quan la vegi, no? Li faig un petó a la boca com ens fem habitualment, o potser això ja serà posar-me el nen a la contra, després jo li portava un regal per ell també, li entrego... O sigui, em vaig començar a fer preguntes d'anar perdut, no? I en canvi va ser trobar-nos, i ella em va dir un hola amb un somriure i unes ganes de conèixer-me, que ja tot allò jo crec que sí que ja li vaig fer el petó a la meva companya, però ni me'n recordo. És a dir, del que me'n recordo és que va ser ell que m'ho va posar fàcil, no? Semblava ell l'adult i jo el nen. Que bo, que bo. I tot això en un context, clar, d'una cultura diferent, que no saps tant encara com funcionen les famílies, etc. Aleshores, tots aquests dubtes me'ls va treure ell de sobre, molt ràpidament. Que bo, no? Com ara, precisament, quan explicaves i deies home, és que abans de trobar-me'l jo em feia totes aquestes preguntes i realment totes aquestes preguntes sí que no, que ens les fem i que ens passa moltíssim d'anticipar allò que ens passarà per preparar-nos, que això pot ser molt positiu i molt prudent, però és veritat que a vegades pot arribar a ser massa gros i puc arribar a anticipar tant que m'estic generant una ansietat que no em fa falta, perquè potser allò que estic imaginant no passarà. I, en canvi, com una persona simplement amb un somriure,
et genera aquesta confiança i com, per tant, és essencial en les relacions humanes cultivar aquestes emocions positives, no? Aquesta confiança, perquè d'entrada ja un es relaxa tant, sí, que ja connecta amb l'altra persona i se n'oblida de tot allò que havia anticipat, no? I com un nen amb la seva naturalitat, sense tots aquests pensaments, totes aquestes anticipacions, en aquest cas, que podem a vegades elaborar més els adults, doncs aconsegueix generar aquest vincle en tu, no? Per tant, trobo que ha sigut una experiència magnífica i que els nens moltes vegades ens ensenyen moltes coses, no? Que en podem aprendre moltíssimes, que ells també moltes vegades ens fan de mirall, és a dir, que ens veiem reflectits en ells i gràcies a ells sabem com estem o com ens trobem i que ens sembla a vegades als adults que podem ensenyar-los moltes coses i segur que sí, però com a mare, per exemple, també l'aprenentatge és, el millor màster de la meva vida són els meus fills, no? Tot això que he après, sobretot a nivell... Jo, per exemple, el meu fill ha sigut, sens dubte, el fill gran, el meu millor professor de rus, perquè, primera, perquè ell i jo només podíem parlar rus, per tant, estava obligat a comunicar-m'hi, però també perquè, primera, perquè un nen repeteix molt conceptes, aleshores em anaven reforçant les paraules, més que quan una professora em deia una paraula que a mi em costava molt i que potser no faria servir en un temps i després quan tornava a sortir em deia però si aquesta ja l'hem estudiat i no... En canvi un nen està allà sempre, però més també perquè té una manera molt natural de dir-me que no ho estic fent bé. Per exemple, a la meva companya li costa molt més dir-me no, això no ho estàs pronunciant bé o aquesta paraula aquí no és exactament així. En canvi el nen t'ho diu amb un somriure, se n'en riu de vegades fins i tot, però m'ho diu i m'ho diu bé. I això m'ha ajudat molt. Aleshores, jo estic aprenent molt dels meus fills i d'ell especialment. Com és important aquest com, com quan ens comuniquem, i tu que ets un gran comunicador també, aquest com és essencial, no? Perquè la mateixa paraula, la mateixa frase, dita amb un altre to, dita amb un somriure o no, genera emocionalment un impacte diferent en l'altre, no? I com ell ja, d'alguna forma, ja de petit, és un savi emocionalment intel·ligent que d'alguna forma té en compte l'impacte que pot generar-te i, per tant, ho faci de manera... I, a més ho fa de manera natural, doncs t'ho diu de manera amable, agradable i positiva. Me n'alegro moltíssim. Per anar acabant ja, Manel, de què et sents més satisfet d'aquests 7 anys? És a dir, a nivell personal i si et digués a nivell emocional com a creixement personal, de què et sents més satisfet? Primer d'haver fet el pas, d'anar-hi, perquè si no, no hi hagués hagut res. Aleshores, si hagués volgut tenir tot molt sota control, etc., no hi hagués hagut res de res, no? Quan, en canvi, per exemple, en la meva situació, que ja tenia una feina aquí, els riscos no són tan grans, perquè tu pots anar-hi i dir, m'he equivocat, això no és per mi, o no m'agrada, o no suporto el fred, i tornes, i ja està. Ho comuniques i tornes, no? Per tant, els riscos, en realitat, si ho mirem bé, no són tan grans, malgrat que ningú, i quan dic ningú vol dir molt poca gent, va entendre la meva decisió de voler anar a Rússia, molt poca gent la va entendre, i ho veia pels comentaris que obertament em deien no hi vagis o per què t'hi envien, etc. Aleshores, per una banda, això, avaluar una mica bé els riscos i no són tan grans. I vaig, si no m'agrada, torno. No és un gran fracàs, ostres, mira, això no va amb mi, però és que ha sigut tot el contrari, m'ha encantat, no? Aleshores, estic content, sobretot, d'haver fet el pas. Segona, d'haver-me deixat que els sentiments em conduïssin també, d'haver-me deixat portar, perquè gràcies a això m'han passat coses molt boniques. I després, que l'aventura continua, és a dir, la portaré sempre amb mi. Rússia, allà hi ha quedat una part de la meva família i aniré anant, per tant és una aventura que no acaba dient torno. I segona, perquè ara veig que comença una aventura molt bonica també, no? Que ja ha començat, que és estressant però molt interessant, que és ara la meva família russa que ha vingut amb mi cap aquí, és la seva aventura forta, però jo acompanyant-los també, no? Jo els hi estic descobrint tot, els hi estic ensenyant tot,
I això m'està agradant molt també, i també m'està omplint Que moltíssim. xulo, perquè en realitat, no, quan tu vas anar allà, eren ells els que també t'ajudaven a descobrir Rússia i I ara, tant, doncs, i ara els hi d'alguna torno. forma exacte, i ara tu els hi tornes. I m'agradava molt això que comentaves bueno, realment haver pres la decisió, o sigui, haver seguit el meu impuls i haver-ho fet, malgrat que hi havia riscos, però potser que si ho hagués analitzat molt els hagués vist molt grans també, val la pena analitzar les decisions que prenem, però val la pena també tenir en compte el que sentim a dins, si emocionalment ens sentim impulsats i impulsades a anar cap a una direcció i ens sentim motivats també fer-ho, perquè a vegades el que costa més és fer el primer pas, no? I entendre que no tothom del nostre entorn ens pot comprendre, que això és també molt interessant en el sentit de que a vegades prenem decisions i nosaltres emocionalment estem preparats, les hem analitzades més o menys racionalment, però potser el nostre entorn no està encara preparat per comprendre-ho. I això també val la pena de tenir-ho en compte i sostenir-ho. Els que hem fet algun canvi professional això ho hem viscut, no? De dir, bé, el meu entorn no m'entén i jo no entenc perquè el meu entorn no ho entén. Després potser fas un acte més empàtic i ho entens i som capaços de comprendre'ns més uns als altres, però d'entrada a vegades costa això. Sí, fins i tot us diré que això pot sorprendre, que m'ha costat més la decisió de tornar que la de marxar. Perquè la de marxar, un cop presa, la tinc tan clara que l'únic que vull fer és marxar, no? Com més tardava, pitjor, i jo volia ja anar-hi i viure l'experiència, no? Però, en canvi, quan la prenia, sabia que algun dia tornaria. Primera perquè, bueno, no ho pots dir mai, no? Podries deixar la feina i començar una altra cosa allà, això podria passar, però que si tot anava més o menys com ha d'anar, saps que tard o d'hora tornes. En canvi, quan jo dic, bueno, això s'acaba i hem de tornar, sé que aquella experiència igual ja no la tornaré a fer mai més. És a dir, que segurament no tornaré mai més a ser corresponsal a Rússia, etc. No? I per això el moment concret de tornar em costa més de decidir-lo que el moment de marxar. Tot i que ara estic aquí molt content, ha anat molt bé la tornada. Segur, i com tu dius, perquè potser ara, com que ara estàs just també en l'aventura, no? De poder difondre el llibre i poder-lo donar a conèixer, però segur que vindrà una altra aventura i quan la vegis, segurament, doncs també ja serà diferent. Molt bé, Manel. I també perquè la paraula obrir una etapa és com, sembla, no?, tot per endavant i en canvi jo ara estic com tancant, no?, tot i que no es tanca, però la idea de tornar sembla que tanques, no?, i tancar sempre és un impacte. És un impacte. Ho entenc. Sí que és veritat que ara estàs en aquest punt, però, bueno, segur que s'obren noves portes superinteressants i que a partir del teu bagatge podràs aportar moltíssim. Manel, moltes gràcies per estar durant aquests minuts amb nosaltres. Ha sigut molt agradable la xerrada amb tu. Gràcies per aportar també des de la teva vivència més humana i més emocional en aquest espai que en diem La por com a camí i en el que us esperem amb noves trobades, amb noves entrevistes i amb noves xerrades amb professionals tan interessants com en Manel Alaías per xerrar sobre les emocions. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. Gràcies, Manel. Fins ara. Fins ara.